sí, hola, Carpetit. I com estàs? Que has vist el pare? Hola, Son Gohan. No l'he vist. Escolta'm, tu també participes en el torneig? I tant. Què deu estar fent en Son Goku? Potser és a la sala d'espera i no vol sortir encara. Doncs vaig a fer-hi un cop d'ull. I jo també vinc. Hola! Hola, pare! Goku! Ei, com estàs? No m'ho pensava pas que us trobaria tan canviats, nois. En fi, com va tot per aquí? Goku! Benvingut a la Terra, Goku. Goku. Goku! Goku, t'he trobat a faltar molt. Jo també t'he enyorat. Son Goten, aquest és el teu pare. Què? Em pensava que ens assemblaríem, però és que som pastats, ja ho crec. Pare? Et veig en forma. Estàs fort com el teu pare.